Aquests premis el que procuren, com diem sempre, és reconèixer aquella tasca d'excel·lència especialment destacable que algunes persones i algunes entitats o col·lectius han desplegat. Hi ha, però, una cosa transversal a l'SNITZIRLA i és la nostra preocupació, que de fet no para de créixer, lamentablement, per la reputació de la política i el lloc que ha d'ocupar la política en la nostra cultura quotidiana. La tasca de la Fundació IRLA, com sabeu, ha estat, és i serà intentar treballar per reconstruir aquesta reputació de la política des del que és el nostre espai propi, que és la reconstrucció de la tradició republicana i la seva actualització permanent. El jurat del Memorial Francesc Macià 2024 ha decidit atorgar el Premi d'enguany en la seva categoria individual a Joan Font i Pujol pel seu mestratge i significativa contribució com a actor, fundador i director de Comediants a la vinculació de les arts escèniques amb la cultura popular i la identitat catalana. Què és Comediants? Comediants era un arbre. Perquè a les arrels hi diu festes populars, jocs de carrer, llegendes, danses, tradicions. Per inspirar-se és vàlid tot. Nosaltres n'hem escollit una, ens hem escollit anar cap a sota nostra, no? I aquest és, jo penso, el que hem fet durant aquests 50 anys. Portar aquesta cultura de carrer, donar-li una mirada i portar-la per tot el món. El jurat del Memorial Francesc Macià 2024 ha decidit otorgar el premi d'aquest any en la seva categoria col·lectiva a Publicacions de l'Abadia de Montserrat per la seva continuada tasca editorial en història, literatura, llengua i cultura catalanes. Sota la direcció del pare Josep Massot i Montaner, l'editorial va esdevenir un referent per la cultura catalana. Amb el seu caràcter afable i la seva capacitat d'acollir i escoltar, va tirar endavant aquesta empresa i la va situar al centre del panorama cultural del país. Volem continuar conservant els valors amb els quals hem arribat fins aquí, tot afegint-hi noves maneres de fer que ens facin créixer i adaptar-nos a la nostra societat. Tant de bo que l'activitat editorial de Montserrat pugui continuar durant molts anys, seguint les petjades dels monjos que abans de començar l'edat moderna ja veieren les possibilitats de la impremta i les anaren posant en pràctica al llarg dels segles. El jurat del Memorial Lluís Companys 2024 ha decidit otorgar el Premi d'enguany a la seva categoria individual a Marta Estrada per la seva trajectòria com a científica, centrada especialment en l'estudi sobre la distribució dinàmica de les comunitats del fitoplàncton en els ecosistemes marins. La recerca científica és una empresa col·lectiva i si jo ara puc rebre aquest guardó és gràcies a la col·laboració de moltes persones, començant pels meus pares i continuant per professors i companys. El mar i els oceans són fonamentals per la supervivència humana. Com deia el gran ecòleg Ramon Margalef, l'home no és un espectador de la natura, n'és part. Si no som respectuosos amb la natura, els primers perjudicats serem nosaltres. Massa vegades, però, el mar és un gran desconegut. Per això crec que iniciatives com les de Fundació IRLA són molt importants per apropar a la ciutadania el coneixement del mar i per desenvolupar la visió de l'actual dècada oceànica, la ciència que necessitem pel mar que volem. El jurat del Memorial Lluís Companys 2024 ha decidit atorgar el Premi d'enguany en la seva categoria col·lectiva A, la Federació Nacional Catalana de Confraries de Pescadors, per impulsar l'establiment de la xarxa de vedats permanents al litoral català. Agrair, doncs, als membres del jurat, doncs, haver visualitzat, no?, la figura que fem tots els pescadors cada dia a sortir a treballar al mar Mediterrani. Fa molts anys que nosaltres treballem i treballem des de la nostra voluntat. Completament agraïts, doncs, que se'ns visualitzi mitjançant, doncs, la Fundació IRLA, no?, i aquest premi, i que per molts anys puguem seguir treballant i fer més coses de les que fem. A Catalunya els pescadors treballem pel bé propi, però sobretot pel bé comú i perquè volem molta Mediterrània per molts anys.
la celebració d'aquesta nit Irla, que en definitiva no deixa de ser una representació gairebé anecdòtica de la immensa riquesa del país, de la societat, que d'alguna manera tots en som hereves i hereus. Reconèixer el coneixement, per mi, no és només un deure, és que és un acte de supervivència. Combinar disseny i revolta, combinar institucions i carrer, combinar lluita i reflexió, combinar institucions i societat civil, combinar trinxera i àgora. Tot és necessari. Mirar el passat, en definitiva, no és res més que assentar els fonaments del futur que volem, que necessitem, que ens mereixem i pel qual treballem i hem de seguir treballant cada dia, perquè volem anar molt lluny. Però no anirem lluny si no sabem d'on venim. La Fundació Irla es va crear amb aquesta intenció, amb aquesta voluntat i amb aquesta necessitat.